Hola, què tal? Molt bona nit. El projecte de reactivació de la zona del Vapor Gran prendrà com a exemple d'espai públic al Parc de Vallparadís. L'objectiu és potenciar la corresponsabilitat de tots els agents implicats, no només d'aquesta zona, sinó de tota la ciutat. Així ho ha explicat avui l'arquitecte Itziar González, responsable d'aquesta reactivació. Us ho expliquem de seguida, abans el sumari amb altres titulars. Terrassa perdrà l'any que ve les dues ambulàncies de reforç d'hivern. És una de les conseqüències de les retallades del transport sanitari que patirà la comarca. Miquel Samper és el candidat de Convergència a les eleccions municipals de 2015. Actualment és el president del Consell de l'Advocacia Catalana i degà del Col·legi d'Advocats de Terrassa. Aquest dimarts s'ha presentat l'Associació de Joves Estudiants de Catalunya a Terrassa. L'AJEC Terrassa vol aconseguir canvis sense lluitar contra el sistema. A finals d'octubre començaran les obres del nou aparcament que s'habilitarà dins del Club Natació Terrassa. El Club Agareny ja ha rebut la llicència d'obres per a aquest projecte que busca solucionar en part el dèficit històric de places a la zona olímpica. Més de 100 places pels socis que tindran les dues primeres hores gratuïtes. L'equip masculí de waterpolo de natació busca aquesta nit sumar la segona victòria a la Lliga. Els homes de Daninar visiten la sempre complicada piscina del Mediterrani, un altre dels equips que apunten al play-off. El projecte de reactivació de la zona del Vapor Gran ja està en marxa. La seva responsable, Itziar González, vol que hi participi tota la ciutat i pren com a exemple d'espai públic integrador el Parc de Vallparadís. La responsable del projecte de reactivació del Vapor Gran, l'arquitecte Itziar González, ha presentat aquest dimecres el seu equip de treball. Aquest equip matriu, com ell anomena, compta amb representants de les diferents àrees de l'Ajuntament, així com dels responsables de l'Associació d'Amics del Vapor Gran. L'objectiu és potenciar la corresponsabilitat de tots els agents implicats, no només d'aquesta zona, sinó de tota la ciutat, per arribar a una primera diagnosi en la que hi col·labori tothom i que ja té clar el camí a seguir. Revisar el concepte de centralitat a partir del model del Parc de Vallparadís i la Rambla. Estem reflexionant de la mà d'Amics del Vapor Gran, perquè va lligat, la centralitat de Terrassa, amb la vocació que estigui marcada per dos grans elements lineals i connectors d'espai públic. Perquè creiem que els valors del Parc de Vallparadís els volem per la centralitat de Terrassa. Volem que la centralitat de Terrassa sigui un lloc que aculli tothom, amable, pacificat, divers, enriquidor i de trobada i de trebada. Entre els principals aspectes a afrontar destaca el reforç de vincles i aliances amb tots els barris. Això es treballarà mitjançant reunions amb els coordinadors de districte. A nivell urbanístic es pensaran mesures per superar el mur físic que suposen els edificis de la façana nord del Vapor Gran i per fer més amables els espais interiors de la zona amb arbrat i jocs infantils. A nivell comercial es pretén millorar l'oferta actual estimulant el lloguer dels locals buits i donant a conèixer les activitats que s'hi fan. L'equip treballa amb la idea de convertir el Vapor Gran en una gran illa verda que serveixi de punt de connexió amb la resta de la ciutat, on es prioritzi el pas de vianants i la pacificació del trànsit. Per això tindrà en compte els plans de l'anella verda, mobilitat i accessibilitat. I dins d'aquest debat sobre com reactivar aquesta zona del Vapor Gran, entra un edifici emblemàtic, l'antiga seu de Caixa Terrassa. L'edifici del Portal Nou, que fins al 2002 va allotjar les oficines de l'entitat, porta 12 anys buit i sense cap tipus d'ús. Ara, el seu propietari, el BBVA, el posa a la venda. De moment, no es coneixen ofertes per comprar aquest edifici de grans dimensions i amb una ubicació molt cèntrica. L'any vinent, la Generalitat canviarà el model de gestió territorial del servei d'ambulàncies i ha obert un concurs públic que s'adjudicarà en breu. Segons el previst, el Vallès Occidental serà la zona que patirà una retallada més important, tant de vehicles com hores de servei i personal. El ple municipal del passat mes de setembre va acordar una proposta de resolució per demanar a la Generalitat que no retalli el pressupost destinat al transport sanitari. El 2015, el govern canviarà el model de gestió territorial del servei d'ambulàncies i ha obert un concurs públic que s'adjudicarà en breu. Sindicats, treballadors i també ajuntaments de la comarca han posat el crit al cel en veure que, segons el previst, el Vallès Occidental serà la zona que patirà una retallada més important de vehicles, hores de servei i personal. El pressupost disminuirà un 10%
en total 1,2 milions d'euros. Es perdran 42 hores de cobertura diària de servei urgent i 60 hores del servei de reforç d'hivern. A més, aquest concurs demana un mínim de 29 vehicles, un 45% menys que l'actual. La regidora de Salut, Josefina Soler, alerta que aquestes mancances tindran una repercussió directa en la salut dels ciutadans, sobretot pel que fa als serveis d'emergència. Si més no, la fa menys sostenible i la resposta, la resposta immediata que et comento és essencial, diríem, pels còdics ictus, pels còdics infart, és essencial doncs, poder fer un tractament endovenós a un usuari i s'haurà de desplaçar allà on no hi hagi l'ambulància del SEM. En concret, Terrassa perdrà les dues unitats de reforç d'hivern que es dediquen a atendre malalties infeccioses com la grip. Soler adverteix de les conseqüències que això pot tenir a urgències. Això fa que els pacients estiguin moltes més hores a urgències, no hi haguin tantes ambulàncies per donar aquest servei i que el resultat de tot això és un augment de les llistes d'espera, una saturació d'urgències i una mala qualitat dels ciutadans i ciutadanes pel que faria a la seva salut. L'Ajuntament de Terrassa, tot i la instància feta al Departament de Salut, encara no ha obtingut resposta. CiU defensa que el nou model garanteix la cobertura territorial i millora l'ús dels recursos. L'advocat Miquel Samper serà el candidat de Convergència a les eleccions municipals de 2015. Així ho ha decidit per unanimitat l'Assemblea de Convergència Democràtica de Catalunya, celebrada aquest dimarts. Ara, Unió Democràtica haurà de ratificar Samper. La formació presentarà a Miquel Samper aquest divendres en un acte que se celebrarà al barri de Montserrat. Actualment, Samper és el president del Consell d'Advocacia Catalana i degà del Col·legi d'Advocats de Terrassa, un càrrec que ocupa des del 2006. Mira, jo no conec en què pot afectar... Marxem ara a Sant Cugat, on l'Ajuntament de la Població Vallesana ha posat en marxa un pla d'ocupació per a persones amb més de 45 anys. Un col·lectiu molt castigat per la crisi i amb un alt nombre d'aturats. L'Ajuntament de Sant Cugat ha engegat un pla transversal per a l'ocupació dels majors de 45 anys, el col·lectiu més castigat per l'atur a la ciutat des de l'any 2013. És per això que el consistori ha anunciat aquest dimecres un seguit de mesures enfocades a millorar aquesta situació. La incidència de l'atur s'està agreujant i cronificant cada vegada més en persones que tenen més de 45 anys i quan més grans són les persones, més risc de cronificació existeix. Els majors de 45 anys gaudiran d'una discriminació positiva amb una sobreponderació en els programes de suport a la creació d'ocupació i amb incentius fiscals per a les empreses que contractin persones d'aquest col·lectiu. A més, s'oferirà suport especialitzat per a la recerca de feina, s'impulsarà el programa Reempresa i es promourà l'ús del Servei d'Ocupació Municipal. Us parlem d'un nou sindicat estudiantil que s'ha presentat a Terrassa. L'AJEC, l'Associació de Joves Estudiants de Catalunya, vol aconseguir canvis sense lluitar contra el sistema. Aquest col·lectiu havia tingut un delegat a la ciutat des de fa anys, però fins al juny del 2014 no s'ha constituït una delegació amb executiva. Un nou moviment sindical estudiantil que treballarà de forma responsable per aconseguir canvis, no lluitant contra el sistema. Així s'ha definit l'Associació de Joves Estudiants de Catalunya, AJEC Terrassa, en la seva presentació oficial aquest dimarts al vespre a la seu del sindicat UGT. Ho fem d'una manera que no sigui lluitant contra el sistema com fan altres associacions que lluiten contra el sistema i fan accions de les que moltes vegades no ens enorgullim. Per això volem lluitar d'una manera especial. Volem que AJEC sigui un sindicat responsable a Terrassa i que puguis devenir el sindicat de referència en el moment pels estudiants d'aquesta ciutat. Guerrero assegura que primer intentaran negociar per trobar solucions i després, si no hi ha hagut acord, mobilitzaran els estudiants al carrer com a demostració de força. Gairebé des dels seus inicis, ara fa 31 anys, hi havia hagut un delegat a Terrassa, però no ha estat fins aquest mes de juny que s'ha constituït una delegació amb executiva a la ciutat. De fet, un dels fundadors de AJEC, Jordi Alfonso, és terrassenc i no ha faltat a la presentació, acompanyat d'algú
alguns regidors socialistes. La nova delegació terrassenca vol convertir-se en el moviment sindical estudiantil de referència a la ciutat. Per això, diuen, estan oberts a joves de diferents ideologies d'esquerres que vulguin lluitar per un objectiu comú, per una educació pública, laica i de qualitat i per recuperar la pèrdua de drets dels últims anys. La primera assemblea de vocals d'instituts de GEC Terrassa està prevista per d'aquí a un mes. Nueva Vida, un dels dos grups d'autoajuda que reuneix el barri del segle XX, ha celebrat l'aniversari amb una sessió oberta al públic. El grup porta 7 anys ajudant les persones addictes al joc a superar aquesta malaltia. Basen la recuperació en 12 passos, però el primer és, diuen, ser conscient del problema. El primer pas per deixar l'addicció al joc és reconèixer que tens un problema i buscar ajuda. Els 90 primers dies són vitals. A Nueva Vida, un dels dos grups d'autoajuda de jugadors anònims que reuneix al casal del segle XX ho saben molt bé. El grup ha celebrat aquest dimarts a la tarda una sessió oberta al públic amb motiu del seu 7è aniversari. La majoria de les persones afectades per la problemàtica del joc compulsiu arriben a aquests grups enfonsades, amb un gran sentiment de culpa per haver arruïnat tota la família i el seu entorn social. El grup troben casos similars al seu i superen la solitud lluitant junts contra la malaltia. Es tracta d'una teràpia molt similar a la que segueixen els grups d'alcohòlics anònims. Nosaltres, en jugadors anònims, ens basem en 12 passos de recuperació. Si es segueix i t'ho prens de veritat, en sèrio, i arriba un moment que penses que el millor que pots fer és deixar de jugar, hi ha moltes possibilitats d'èxit, vale? Però tens de ser conscient que tens un problema, que tens una malaltia i que vols deixar-ho. El joc es pot aparcar, diuen, però qualsevol detonant, la mort d'un familiar o qualsevol altre problema et pot fer recaure. El joc compulsiu és una malaltia que afecta persones de qualsevol nivell i condició social. S'estima que entre un 0,5 i un 2% de la població adulta és ludòpata, però no hi ha estudis fiables. Cada vegada alerten els experts i hi ha més facilitats per jugar. Màquines escurabutxaques o a través d'internet, per exemple. Si augmenta l'oferta, diuen, creix la possibilitat de convertir-se en addicte. Al casal del segle XX, les reunions de jugadors anònims són els dimarts de 7 a 9 del vespre i dissabtes d'11 a 1 del migdia. També s'ofereix ajuda als familiars. La Fundació Mutual de Conductors, juntament amb l'equip d'educació viària de la Policia Municipal de Terrassa, ha presentat aquest dimarts el conte La carretera bona a la Biblioteca Central. L'acte ha constat de l'explicació del conte, seguit d'un taller on els infants han pogut reflexionar sobre mobilitat i els riscos intrínsecs que comporta el trànsit en les situacions més quotidianes. La lectura l'ha realitzat un monitor d'educació viària de la Policia Municipal i un membre de la Fundació Mutual de Conductors. Han explicat el conte i a la vegada han interactuat amb els infants. Aquest conte o taller pretén que la seguretat viària i els comportaments responsables i segurs en la mobilitat formin part dels valors dels més petits. La carretera bona està escrita per Joan Barril i té il·lustracions de Pedro Rodríguez. Ha estat editat amb la col·laboració del Servei Català del Trànsit. El local de la Fundació Sant Galderic, del carrer Colom, ha acollit aquest dimarts a la tarda una conferència sobre la col brotonera. La xerrada ha anat a càrrec de Joan Simó, investigador de la Fundació Miquel Agustí, i ha portat com a títol el projecte de la selecció i millora de la col brotonera, un model per a l'agricultura vallesana. L'acte ha estat presidit per la regidora de Medi Ambient de l'Ajuntament de Terrassa, Eva Herrero. Recuperar la col brotonera és l'objectiu de les fundacions Miquel Agustí i Sant Galderic. Es tracta d'un projecte que estan desenvolupant les dues entitats des de fa més d'un any per tal de recuperar una varietat local que es cultivava a Terrassa i que pot convertir-se en un nou producte emblemàtic. La col brotonera té un sabor suau i forma de brots tendres. No es fa cap d'ell com la col més coneguda. Donem pas ara a la informació relacionada amb els esports, que com cada dia ens l'apropa Joan Gutiérrez. Bona nit. A finals d'aquest mes d'octubre començaran les obres de la nova zona d'aparcament que hi haurà dins de les instal·lacions del Club Natació Terrassa.
El Club Agareny ja ha rebut la llicència d'obres per part de l'Ajuntament amb l'objectiu que es posi en marxa aquest espai exclusiu pels socis l'any vinent. Hi haurà més de 100 places a la zona de la pista de patinatge, tot i que la secció ja compta amb un nou espai que ja s'ha condicionat. Tot i la zona d'aparcament, es mantindran operatives 3 pistes de bàsquet i una de tennis. L'entrada al pàrquing s'ubicarà al carrer dels Jocs Olímpics i els socis accediran per una passarel·la de sortida just davant de recepció. Estacionar el cotxe dins de les instal·lacions serà gratuït les 2 primeres hores. El projecte pretén així solucionar el dèficit històric de places d'aparcament que hi ha a la zona. Més enllà de les millores que està fent el Club Agareny, continuen l'activitat de les seccions esportives. L'equip masculí de waterpolo buscarà aquesta nit sumar la segona victòria a la Lliga. El conjunt de Dani Nart visita la piscina Josep Vallès per enfrontar-se al Mediterrani en partit ajornat corresponent a la segona jornada. Després de guanyar l'Atlètic Barceloneta en el debut, els agarencs volen demostrar que aquí triomf no va ser casual i busquen sumar els 3 punts en un dels escenaris més complicats del campionat. Els del barri de Sants, un rival directe en la lluita pel playoff pel títol, també van començar bé la Lliga i en la primera jornada van guanyar a domicili el Club Natació Sabadell. Els jugadors de natació hauran d'aclimatar-se a jugar en piscina exterior, però de nit, i amb llum artificial, a diferència de les últimes temporades. Un fet que pot ser determinant en el desenllaç del partit. No deixem les seccions esportives de natació. Excel·lent actuació dels seus nedadors a la Radical Mar Brava, que es va celebrar el passat cap de setmana. Albert Puig, Adrià Muñoz, Carla Campo i Paula López van adjudicar-se el triomf en la prova de relleus del 4x800 metres lliures. El Club Natació Terrassa va aconseguir 2 victòries en la Radical Mar Brava, una competició que es va celebrar el passat cap de setmana a la Costa Brava i que va plegar diverses travessies en aigües obertes. Albert Puig, Adrià Muñoz, Carla Campo i Paula López van adjudicar-se el triomf en la prova de relleus dels 4x800 metres lliures que va disputar-se dissabte a Llafranc. El quartet agarenc va aturar el crono en 26 minuts i 58 segons. El natació va obtenir una segona victòria en la prova femenina de 1,5 km que va transcórrer entre Calella de Palafrugell i Llafranc. Campo va vèncer amb un registre de 19 minuts i 57 segons, superant a la seva companya, Paula López, que va ser segona amb 5 segons més. El temps d'aquesta última li va proporcionar el triomf en la categoria júnior. També cal destacar la primera posició de Cristina Rey en la categoria de més de 30 anys, amb una marca de 24 minuts. Aina Bert, jugadora benjamina del waterpolo del club de només 9 anys, va rebre el premi a la participant més jove en aquesta distància. El Club Natació Terrassa va comptar també amb representants en la prova llarga de 7 quilòmetres, que va arrencar a Calella de Palafrugell i va concloure a Llafranc després de passar per les Illes Formigues. Adrià Muñoz va classificar-se en 5è lloc amb un registre d'1 hora, 15 minuts i 31 segons. El seu company d'equip, Albert Puig, va ocupar la 16a posició. En aquesta mateixa distància cal destacar la primera plaça de Vicenta Urbano, en la categoria de més de 50 anys, amb una marca d'1 hora, 59 minuts i 22 segons. S'ha acabat la Copa Esports Penedès Femenina per l'equip d'hoquei patins de l'Esfèric. Dissabte va disputar l'última jornada a la pista del Club Petit Vilanova, amb qui va perdre per 3-2, tot i avançar-se 2 cops en el marcador. Amb aquesta derrota, el conjunt de Jordi Calafell no té opcions d'entrar a la fase final. L'Esfèric va perdre dissabte per 3-2 contra el Club Patí Vilanova en la 4a jornada de la Copa Esports Penedès Femenina. El conjunt de Jordi Calafell va fer un bon partit, però no va saber treure profit dels seus avantatges en el marcador. No havia passat ni un minut i mig quan Regina Flix va aprofitar una gran assistència de Panxa Puertas per fer el 0-1, però només treure d'enmig de la pista, el Vilanova va empatar mitjançant Maria Córdoba. Una falta sobre Alba Romaguera quan la jugadora de l'Esfèric encarava la portera local va significar la targeta blava a Patricia Miret i l'1-2. Panxa Puertas, de falta directa, va tornar a posar per davant el seu equip en el minut 11. Però igual que en el primer gol local, les del Garraf van tardar segons en empatar. Elena de Cibate va aprofitar una passada de Maria Figuerola per fer el 2-2, resultat amb el que es va arribar al descans.
La segona meitat no va tenir el mateix ritme de partit i pràcticament no es van generar ocasions de gol. El Vilanova va desaprofitar una falta directa per fer el tercer, tot i que aquest va arribar a 11 minuts per al final mitjançant Patrícia Miret. Aquest va ser l'últim partit de les agarenques en aquesta competició. Sense opcions d'entrar en la Final Four, han finalitzat en quarta posició, amb un balanç d'una victòria, un empat i dues derrotes. Més coses, dissabte va arrencar la Lliga de Voleibol amb la participació del Club Voleibol Terrassa. El conjunt agarenc va perdre per 3 sets a 0 amb el Cunit B. Tot i la derrota, la imatge va ser molt bona després de molts anys sense tenir aquest esport federatiu a la ciutat. Bones sensacions, tot i la derrota en el debut. El Club Voleibol Terrassa va perdre per 3-16-0 contra el Cunit B en la primera jornada de la quarta catalana femenina. Va ser un dia històric el viscut al pavelló del Bonaire, ja que el voleibol federatiu tornava a Terrassa després de molts anys. Les agarenques van plantar cara en tot moment davant d'un equip molt més experimentat. El treball defensiu del conjunt de Xavi Dobon va ser clau per arribar amb opcions en dos dels tres sets. El primer va ser molt disputat i va acabar amb 23-25 per a les visitants. El bloqueig local i l'atac conduït per Mireia Roig van estar a punt de donar el primer set. El segon va ser molt més desequilibrat. El servei més potent i tècnic del Cunit va ser determinant, com ho demostra el 10-25 final. En el tercer set, de nou es va veure un Terrassa molt fluid en el seu joc d'atac i defensa, però va acabar perdent-lo. L'equip agarenc buscarà el proper dissabte la primera victòria a la Lliga. Serà de nou al pavelló de Bonaire a les 7 de la tarda, davant del sènior B de la Torre de Claramunt, Volley Club, que en la primera jornada també va perdre per 3-16-0 amb el Figueres. El Terrassa Esports va acollir dissabte la primera prova de l'Open Ciutat de Terrassa de Pàdel, que arribava a la seva tercera edició. Marc Aurell i Juan Serrano van ser els guanyadors de la primera categoria masculina. Pablo Burdeos i Walter da Costa van ser els campions de segona i la parella formada per Francisco Javier Salcedo i Víctor Romero, els vencedors de tercera. En categoria femenina, Meli Trillo i Alicia Pla i Marta Lorente i Judit Nicolás es van endur el triomf en segona i tercera, respectivament. En categoria mixta, la victòria va correspondre a Alicia Pla i Juan Serrano en segona i a Laura Roig i Jordi Coll en tercera. La competició continuarà amb la segona prova del circuit. Serà en les instal·lacions de l'Atlètic de Terrassa a partir del dilluns 27 d'octubre. Montornès del Vallès va acollir el passat dissabte el Campionat de Catalunya Cadet, Júnior i Sub-21 de Karate. I amb bones notícies per la representació agarenca, el karateca del Club en Natació Terrassa Víctor Galán es va penjar la medalla de plata en la categoria Cadet en la modalitat de comitè masculí de menys de 63 quilos. En la final, Galán va caure contra Roger Burriel del Club Esportiu Karate Nohashi per un wasabi que va rebre al principi del combat i que no va poder remuntar. La natació va comptar amb una segona representant en la competició, Andrea Blanco, que va caure en quarts de final en comitè cadet femení de més de 53 quilos. El Club Agarà ha acollit aquest dimarts a la tarda l'acte de lliurament dels beneficis recaptats als projectes destinataris del 6è torneig de hoquei solidari. L'edició d'enguany es va celebrar el passat 7 de juny a les instal·lacions del Pla del Bonaire, amb la participació de més de 1.000 esportistes i la col·laboració de 170 empreses i institucions. En total, es van aconseguir recaptar més de 35.000 euros, diners que van anar a parar a les entitats solidàries amb la característica principal dels joves com a destinataris. Després d'haver fet el lliurament d'una primera quantitat el passat 2 de juliol, ara li ha tocat el torn al segon i darrer lliurament dels diners recaptats al 6è torneig hoquei solidari. L'organització ja s'ha posat en marxa per començar a dibuixar la que serà la 7a edició del torneig. Podem dir un lliurament d'uns premis o d'uns diners que realment va molt bé. Primer, perquè a través de l'esport es pot fomentar moltes activitats solidàries, Laura, com és aquest tradicional torneig de hoquei solidari on sempre els diferents clubs de Terrassa hi tenen molt a veure. Està molt bé, a més, per col·lectius que potser no poden jugar aquests esports, aquestes disciplines... I tant. Molt bé. Gràcies, Joan. Ens veiem demà. Fins demà. Que vagi molt bé.
Doncs aquí posem el punt final a l'informatiu vespre. Teniu més notícies, com sempre, a través del web terrassadigital.cat i també del Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció i us esperem demà. Que vagi molt bé, molt bona nit.